La possible venda de PortAventura no afectarà els plans de creixement i d'inversió que l'empresa té en ment. Així ho ha explicat el director general del parc a les portes del que serà un nou any de rècord en visitants, arribant a la xifra de gairebé 5,5 milions de clients. Pase lo que pase en el futuro, yo creo que cualquier empresa que venga tiene que ver esto como un lugar único para seguir invirtiendo en el crecimiento. Nosotros tenemos un plan a 5 años con el accionista actual para seguir creciendo con cosas nuevas en los próximos 5 años. De fet, s'estan negociacions amb 2 hotels de la zona de Salou i la Pineda per ampliar les possibilitats d'allotjament dels clients fora del parc. Ja va comprar l'hotel Atenea Aventura de Vilaseca i l'hotel Piràmide de Salou i ara es negocia amb altres 2 establiments. Hay hoteleros que quieren vender, hay hoteleros que quieren simplemente alquilar. Nosotros lo que queremos es gestionar el hotel. No tenemos una ambición de comprar hoteles, tenemos una ambición de ayudar a la zona a seguir creciendo y a gestionar estos hoteles y meterlos dentro pues un poco de la rueda y de la máquina de PortAventura operativa y comercial que pensamos que puede ayudar a la zona. PortAventura també s'ha reafirmat en les seves intencions de construir un hotel de 500 places si s'acaba materialitzant el projecte de Hard Rock, un projecte que creuen no es pot deixar escapar i que portaria clients del mercat americà i asiàtic. Si nosotros viene Hard Rock, hemos dicho siempre que haríamos un hotel de 500 habitaciones porque creemos que nos va a traer nuevos mercados, por ejemplo el mercado asiático, el mercado americano, ¿no? Entonces, creo que es una noticia muy muy buena para todo el territorio. Es un tema de Hard Rock y un tema de la Generalitat, nosotros no nos metemos, lo que sí que decimos es que creo que puede ser un cambio importante para el territorio y posicionar este territorio como un territorio único a nivel internacional. De moment, un dels reptes passa per atreure més clients internacionals de països on la marca PortAventura encara no és prou coneguda, com Anglaterra i Alemanya. També es treballa amb noves estratègies per atreure visitants en èpoques més fluixes i aquí es pensa a la celebració d'un festival de música amb artistes de primer nivell. Són alguns dels reptes més immediats de PortAventura, que acaba de tancar un acord amb el Futbol Club Barcelona per dissenyar un espai d'atraccions temàtiques al futur espai Barça i per crear zones d'entreteniment a tot el món.